Grabando, tu t'ha sortit la rodoneta. Uf, surt lila. Oh, mira. Dale, corte. Gastar moltes hores en l'observació prèvia, gastar moltes hores en la captura de les imatges i al final captures aquell fet extraordinari. Vale, cuando quieras. Se va regulando, tranquilo. Ahora a las 11:30 surten los estudiantes y sabreu lo que es la plaza. Bueno, la evolución ha sido para bien porque antes no existía esta plaza. Escena 6, plano 1, acció. Què esteu gravant? Estem gravant plantes. A ver si mira. Mira que aquí, mira que aquí. ¡Ay, cómo le queda la chaqueta del Marc! Le queda súper grande. No se ve, hay una cámara en medio. ¡Ay, qué coco! ¿Se puede enfocar la cámara y ver Sí, mira, es mira una qué cámara buenas. que graba la cámara? Claro que sí. No, creo que no se enfoca del todo. Sí. Joder, qué bien. Pero, ¿por qué tenemos que grabar en plano? Que no pasa nada tan largo. Es que en teoría debería pasar gente y además la gente lo pasa. En teoría. El plano me gusta. Esta plaça estèticament és difícil, és molt lletja. Llavors, o sigui, plasmar o buscar la bellesa en esta plaça... Es una mica complicado. O sigui, és un tema, no? I aquí, o sigui, és per a reflexionar on està la bellesa de la plaça. Pues segurament en la seva història, no? En la memòria històrica està la bellesa, en la gent que transita per la plaça, no? En la vida que hi ha a la plaça, no? Això són tots els subtemes de la plaça que heu d'intentar averiguar com los enfoqueu. Tampoc sabem ben bé nosaltres cap a on volem encaminar el tema de la peça, però no sé, crec que sí que volíem fer alguna de retrat generacional, alguna de la construcció o del desgast de la plaça o de la poca importància que se li ha donat tot i estar en un lloc cèntric, alguna així, no? Volem mirar els temes. Vale, està molt bé que vulguem ensenyar com aprenem, però és que no estem fent res d'això. Estem gravant palomes.
El tema de la pel·lícula. O sigui, el retrat del temps. Bueno, que antes se drogaban y se comerciaba con drogas, sí, pero que actualmente se vuelve a hacer, no lo sé. Bueno, me transmite paz porque es un lugar que no circulan casi coches y bueno, yo vivo muy a gusto aquí. No he tenido nunca ningún problema de violencia ni de nada parecido. El tema del docu és més aviat és l'espai i el temps on s'hi transita allí a la plaça. O sea, es la patacada, no hay más. Hòstia, que estan fent cas. Sí. Perquè que ben fora. Bueno, puges aquí, Poseu, veureu. Quants refugis hi ha en total a Reus? Bueno, en aquell moment se'n va... Ara en tenim identificats, no us espanteu, com a 150. Quants? 150. Mireu, la guerra del 1936 al 1939, la guerra civil espanyola, va ser la primera guerra a Europa en la qual l'aviació va ser una arma decisiva. Quan Madrid estava amenaçada per les tropes franquistes, estem parlant de 1936, el que es va fer és que el govern de la República va traslladar la fàbrica d'avions que hi havia a Getafe cap aquí, a Reus, i també cap a Sabadell. Aquí, al costat del que avui és la plaça de la Patacada, hi havia l'Escola del Treball, un edifici que avui ocupa l'Institut Baix-Camp. En aquests edificis es van ubicar els tallers de muntatge d'avions de caça de l'exèrcit republicà. Per tant, aquest era un dels objectius militars que perseguien els bombardejos. Reus, en una ciutat amb molt de moviment de gent, doncs també tenia un efecte de desmoralització, de por, de pànic, i per això també els bombardejos van continuar més enllà de que la fàbrica d'avions va marxar, diguéssim, va ser traslladada a la primavera de 1938. Valdria la pena destacar que en la construcció de refugis per part de la població, sobretot els refugis petits, els refugis veïnals, el paper de les dones va ser decisiu. Per una raó evident, que era que molts joves havien estat cridats al front i després l'exèrcit va anar cridant successives lleves i, per tant, en aquesta organització calia comptar doncs, amb el paper de les dones, també a vegades de la canalla i de la gent gran, perquè si no s'haguessin posat tots d'acord i sobretot no s'haguessin posat a treure a terra, no s'haguessin construït. Després de la guerra els refugis es tapen. Es tapen de manera que queden inaccessibles. Sempre que hi passo, me van passant pel cap totes aquestes coses que he anat prenent des que vaig entrar i penso, hòstia, i jo això no ho sabia, saps? I com que impressiona una mica perquè porto tota la vida vivint a Reus i visc a prop d'aquí i tot això no ho sabia jo. I lo de la fàbrica tèxtil, això sí que no. També estan els rentadors, que jo sí que sabia de la seva existència, perquè els rentadors estan davant de casa meva pràcticament i allí a part el meu tiet i mon pare em deien que allí la meva abuela anava a rentar la roba amb ells. Ha estat ple de vida. Des d'una sala de ball a una fonda, també hi ha hagut el tema del refugi antiaeri, el safareig que donava també vida. I, clar, ara que tot això està tancat, queda un espai mort, que és el que estem dient constantment. Tu dius que està torta la plaça. Sí. Jo vull recte. Sergio, pots sortir? Estem gravant. Vale, graves? Vale, pilla cap allà el so. Va, fes claqueta, que algú faci claqueta davant. ¿Para allá para dónde? Dirigido allá, pero no salgas en medio del plano.
Salte. Vale, va, més salte. Més, Laura. Laura. Más. Vale, fes claqueta. Passa una magdalena. Jo diria que la plaça encara no s'ha descobert. És a dir, la plaça com a plaça és nova, com a espai és nou. Per tant, encara no ha generat al seu voltant una vida. O sigui, els espais una mica entren dintre l'imaginari a mesura que s'hi van fent coses, no? Hay un grupo en Reus que tú dices una hora y dónde está el animal que quieres vencer y la gente, si le interesa, pues se apunta y va. Y yo a veces iba sola o con amigos. Una persona está pasando por ahí normal, yendo a un sitio y, por ejemplo, yo estoy viendo algo que él no está viendo, que es el animal y cómo estoy peleando, entre comillas, por tenerlo, pero mola, no sé, a mí me gusta bastante el Pokémon y lo que ha hecho, en plan, darle otro sentido a la percepción de las cosas. També coneixes la realitat com a tal. Si vulguis que no, passes per allà i no és una constant de mirar la pantalla del telèfon, també mires al teu voltant. Para empezar, Pokémon tampoco está muy desarrollado, o sea, no hay muchas cosas en la aplicación. Por ejemplo, la estatua de la Pepita Giné puede ser un gimnasio, pero no se muestra, solo se muestra la fotografía de la Pepita, pero no se muestra tal la figura o la escultura. En cambio, en la realidad, pues tú si la ves, es una escultura y hay tierra, hay árboles. En cambio, en Pokémon no hay eso, solo está la calle y el gimnasio, que es la fotografía de la Pepita Giné, por ejemplo. Así, ¿no? Empiezo o recto y luego giro. Recto y luego giro. Vale. Para empezar, el tiempo y el espacio son medidas que hemos impuesto nosotros, entonces, empezando por ahí, es muy abstracto, pero yo creo que no ha cambiado mucho la Patacada, o sea, es un sitio de reunión y creo que no hay diferencia entre el pasado, que se reunían, yo qué sé, para bailar o para protegerse de la guerra, por así decirlo, que ahora que está la uni, hay vecinos y todos se unen ahí, no sé, para mí es eso. Supongo que había gente que no conocía la Patacada, pero al estar el gimnasio ahí y tener Pokémon fuertes, entre comillas, iban allí a pelear por ellos y descubrían el sitio. Davant del banc de la universitat, el que està entre el bar i la uni, doncs allà moltes vegades és el punt de reunió de la gent que juga al Pokémon GO i en aquell moment es fan incursions, o sigui, lluites contra bitxos molt forts. Bueno, y ahora pantalla, a ver si sale Shiny. Kylian, toca aquí. No me va a salir Shiny porque soy un puto pringao. Pero optimista. Ya los objetos. No le sale. Y malo de cojones. Malo de cojones. Hostias. Tampoco. Hostia, 81. ¿El 81 es 96 o así? Pues mira, el segundo ya. 43. Quan tens que juntar-te amb 4 o 5 persones, doncs tothom va allà i dic 4 o 5 persones com poden ser 20, 30... Jo he arribat a estar amb més de 50 persones jugant i bueno, allà és el punt de reunió i de tant en tant es forma un bon xivarri i en aquell moment sí que la plaça s'omple de gent, ni que sigui una cantonada. Sí. Sí? Ah! Has vist el grup de classe?
Eva, que hem de començar a gravar. Pots ser d'aquí? Ja pots entrar, sisplau? Un minut més d'aquí. A veure. Sí, aquí està bé. Vale. Sí? Tradicionalment, el que tenim documentat en arxius, sobretot de Carrutxa, que ens ha ajudat molt a recuperar aquesta festa, trobem que l'arbre sí que es transportava des de les afores de Reus i es plantava al centre de la plaça. Sí que pesa 25. Vam buscar una plaça que fos poc coneguda, que no s'hi fessin masses coses durant l'any i, a més, que estés relativament a prop del centre i vam trobar la plaça de la Patacada, que ens va ideal perquè no està asfaltada, podem fer un bon forat al terra per plantar-hi l'arbre i vam creure que el lloc seria l'idoni per a aquesta festa. Si busquem un origen, si busquem un motiu del perquè d'aquesta festa, cal que pensem en un ritual antic de sacrifici en una època de l'any on s'apropa la primavera. Abandonem els dies freds de l'hivern i celebrem l'esclat de la natura i el retorn de la vida a sobre de la terra. Cap patró et contestarà, no et fiquis més estona. Ja et vaig dir que era millor anar a Resals de Tarragona. Soc regidora i cuinera i em dic Mariona Quadrada. Aquí hi ha una cosa no resolta que se'n diu tensió sexual. D'on ve això de la patacada? De que algú es va fotre de morros? No. Bé, aquest nom de la patacada ens el trobem no només a Reus, sinó també a altres ciutats, sobretot de Barcelona, designant un tipus de balls molt populars, avui diríem que molt tirats, vull dir allò dels més senzills, saraus, sobretot de saraus de carnaval, no? Zora dijo que graben al centro, nosotros desde afuera y cada uno mira dónde estamos. Nosotros aquí en una punta y nosotros... No, nosotros, o sea, vosotros os habéis puesto donde ella ha dicho, ¿verdad? En teoría. Yo entendí eso. ¿Y ellos no lo han entendido bien o qué ha pasado? Yo no estaba escuchando, no te voy a mentir. Crec que el fet d'estar treballant tantes hores junts i tants dies i havent de pensar i ficant tantes idees en comú, crec que, vulguis o no, dins de la feina ja crea moltes friccions. I si a més a fora es porten aquestes friccions i després també tornen a entrar dins de la sala, crec que és normal que hi hagin petits problemes o més grans. Creo que todos tienen ideas, pero que no saben cómo exteriorizarlas. Molt bé, sácalo, sácalo. Exactament no sé quan vam decidir fer el canvi de xip de tirar el nostre ego al terra i retornar a la idea inicial. Bueno, doncs a la plaça, no sé, està el refugi, està al Baix Camp, que abans era una fàbrica de... ¿En serio? Oye, el petardo para allá, joder! El que costa més és dir el que sí que volem fer, però crec que com a grup sí que hem vist una mica què és el que no volem fer. Perquè estem a juny finals i no tenim un pet. Portem 7 mesos ja i les idees encara no estan clares perquè cadascú fica de la seva mà i després quan algú fa alguna cosa als altres no els agrada i llavors mai avancem. Sempre es queda com aquest nus de ningú proposa en fer res i quan es proposa tampoc es valida. Si la plaza ya en sí era buena, pero aún se sigue sacando lo malo,
porque es lo que transmite el espacio, creo que siempre vamos a seguir en la misma. Tota aquesta feina pel terra i tornem a començar i dirigir-ho d'una manera més correcta. La llei de barris va ser la primera llei de barris que va fer la Generalitat i va tocar Reus. I era qüestió d'arreglar aquest barri, que estava molt degradat, estava mal fet molt bé. A veure, hi va haver arreglar els carrers. Hi ha gent que no els agrada com van quedar les aceres perquè és una pedra que diu que se'n pega, perquè hi havia carrers que no ni sortien. I hi va haver gent que els hi expropiaven la casa i no volien, però vam aconseguir des de l'Ajuntament que paguessin els diners que valia la casa a preu real, no com anys enrere s'havia fet doncs, que et donaven 4 rals i al carrer, no. I la gent que vivia en aquestes cases eren més aviat gent gran, que van poder anar amb un pis, amb ascensor, i, bueno, doncs molta lluita, molta lluita. Es que siempre pasa igual, tío. Siempre nos ponemos a grabar y en cuanto le damos a grabar, desaparece lo que queremos grabar. Antes me pasó lo mismo con la abuela del balcón esa de allá arriba, que hemos intentado ya 3 veces grabar, pues 3 veces que preparo la cámara, enfoco, pam, desaparece la basura. Després de la llei de barris, aquí al barri del Carme, nosaltres hi vam treballar força. Doncs bé, com tots els canvis urbanístics, no tan sols a Reus, a grans ciutats a Catalunya, va una mica en la mateixa línia, és dignificar els espais, no? Fer que la gent tingui recursos bàsics com un centre cívic, que pugui passejar, que tingui una plaça, dignifica el ciutadà. Aquest era un barri popular, que això abans, doncs, al segle XIX, principi del segle XX, era un barri obrer, i per tant aquí es va quedant doncs, persones amb un perfil social, no? Amb dificultats. Bon dia a tothom. Comença la campanya Recolzi i no castigui. 3, 2, 1, comença. I sí que va haver una època entre els 80 i 90 en quan l'heroïna era molt visible aquí, els consums, no només a la Patacada, sinó a tota aquesta àrea. Doncs bé, això ha ajudat una manera a que el veïnat visqui millor, es dignifiqui, però per altra banda també doncs, ha expulsat a la perifèria altres usuaris o altres famílies, encara amb exclusió social, que ara viuen doncs, en barris més perifèrics. No? Això se'n diu la gentrificació. A petita escala a Reus doncs, en podríem dir que és la Patacada. Jo recordo recollir xeringues en aquesta plaça, abans que sigui plaça, pels carrers. Hem treballat molt amb l'Harmonia del Carme, no només amb drogs, sinó amb tema ocupes, també. Hem intentat apropar-nos per mediar, perquè molts ocupes eren usuaris de substàncies i eren part de la nostra associació, i ens vam acostar a l'entitat per oferir-nos, a buscar solucions, a conèixer-nos, i aquesta és la manera de treballar, no? De manera comunitària. Sigui com sigui, doncs les substàncies sempre existiran. Per molt que transformem la ciutat, és bo, perquè tothom tindrà més accés a recursos i una millor qualitat de vida, però el tema de les substàncies no se soluciona reformant un barri. Som-hi, Carles. Hi ha un barri que ha dinamitzar. Som-hi, Ricard. Vinga. El tema de les drogues també és... es ven als barris pobres però també es consumeix als rics. Llavors aquí hi ha un tema de classe de desigualtat que sempre es criminalitza el barri pobre i és una excusa també en aquests processos de gentrificació per degradar el valor del sòl i llavors poder, al llarg del temps, poder després vendre o car-lo que hagis comprat barat amb la fama que ha agafat el barri. Això mateix també potser ho vam veure al casc antic, que també tenia, fa uns anys hi va haver tot un procés de canvi i aquest de substitució del veïnat. Llavors aquest tipus de relats ajuden a que el preu de l'immoble sigui barat i llavors després, com que s'ha fet una zona xic, una zona cool o per la gent guai, llavors se revaloritzi el preu del sòl i que s'expulsin alguns dels veïns perquè no poden assumir el nou increment de lloguer o inclús les botigues augmenten de preu o perquè són botigues de més categoria, llavors tot s'encareix. Sí. Bueno, depèn, perquè això grava més a prop, és a dir, si parlem aquí... Toma, ¿por qué no lo hace la cámara de aquí, de allí para aquí? 50 metres, que te una persona. Jo no crec que el sol es pot connectar i flotes una persona a 50 metres, com si estigués...
problema está en que no se cuida. Vale, vale, pues empezamos, va. Bueno. Esta plaza tiene una ventaja, que es una plaza que es la entrada, digamos, desde el Passeig Prim hacia la Plaza Prim, ¿no? Por lo tanto, hay mucha gente que pasa por esta zona y luego tiene, pues, la facultad o el instituto, que viene mucha gente de fuera, del exterior, y vienen aquí y entonces, pues, se encuentran en esta plaza. Entonces, estaría bien y sería correcto que la plaza estuviera perfecta o estuviera por lo menos en condiciones, ¿no? De que la gente pudiera sentarse tranquilamente o en un banco, donde fuera, pues, para descansar, ¿no? Cosa que no puede ser porque, si la ves, la suciedad, ¿no? es superior, ¿no? Y bueno, un poco esto, ¿no? La plaza. Y luego lo que más o menos desde la Asociación del Carmen y nosotros y yo vamos hablando y tal sobre el tema, me vienen preguntando y bueno, nos gustaría pues que el Ayuntamiento pues hiciera, le metiera mano, principalmente para que le pudiera hacer un parque infantil para niños, ¿no? Para niños, para familias, porque no hay ningún parque en la zona. Tenemos esta plaza descuidada en ese sentido. Aquí no puede venir un niño porque no tiene columpios, no tiene una zona de descanso, le faltan ciertas cosas, ¿no? Y los padres exactamente por igual, ¿no? Entonces creemos que la zona centro, ¿no? de Reus debería tener una zona para niños y creemos que es ideal para esto. Pero para eso falta voluntad del Ayuntamiento, que el Ayuntamiento pues hiciera, pues es muy fácil. La plaza la tendrían que coger y asfaltar, digamos, y luego en la zona adecuada pues montar columpios de estos botabotas y cosas de estas para los críos y poner más bancos y fuente de agua pues para que los críos y los padres puedan estar aquí, ¿no? Y esto es un poco la reivindicación que se pide, ¿no? Es una buena imagen de que la plaza está sucia, dejada, la gente no recicla, no limpia y... Lo mismo acabas de decir ahora, que queda como culo. Yo estoy de acuerdo con eso, la verdad. Bueno, y es que el simbolismo de la plaza es que es fea, está dejada y está mal. Y la gente que la habita hace esto. Ya, bueno. Es significativo. No, queda muy mal, la mala imagen. Bueno, la imagen que tiene la plaza de gente que viene aquí a drogarse, a fumar. 25, hostia, hay como hay un plano de 30 segundos de una puta botella vacía y un paquete de tabaco. Pues mira. Bueno, voleu gravar algo? Quería comentar el tema de la farola que tenemos en la plaza, que es gracias a un vecino, que este vecino de aquí de la plaza, pues una persona mayor, con 93 años, pues a base de insistencia, porque tenía mucho tiempo, iba todos los días al ayuntamiento y consiguió que pusieran esta farola en la plaza. Este señor es un hombre muy simpático, muy agradable, ¿no? Y la verdad es que, bueno, pues una persona que hacía bastante por la comunidad. Pero bueno, desgraciadamente pues el año pasado nos dejó con 93 años y es una lástima. No sé. ¿Algo más que queráis? ¿Ilumina la farola? No. La farola tiene muy poca iluminación. En invierno prácticamente es como si no estuviera, porque se queda solamente los focos debajo de los focos, pero el resto de la plaza se queda totalmente oscura, tanto en la zona aquella como en la zona esta. Y la verdad es que haría más falta más puntos de luz o cambiar la iluminación de la farola. ¿Se me ha oído? Ah, pensaba que era yo. Ah, era yo. A ver, espera. Crec que la patacada de nit és perillosa, ja que jo quan he de tornar cap a casa he de passar moltes vegades sí o sí per allí i, clar, dona molt de respecte perquè és això, que vas corrents, quasi corrents amb por perquè de mal rotllo que, jo què sé, hi hagi algú allí per fer-te mal o qualsevol cosa. Bon dia, Kilian. Bon dia. Com estàs? Bé. M'han dit que volia saber coses sobre la plaça. Sí. Això era justament el solar de l'Incasòl que va vendre a la iniciativa privada i van construir aquest edifici. Aquest edifici és de iniciativa pública. Doncs es troben les cases del barri de Carme. Han ampliat la facultat de Medicina. L'Institut Baixcamp, abans no donava aquí, ara sobre la plaça. La plaça ha servit per construir vida al seu voltant. Per tant, jo diria que a grans trets, no? La plaça ha funcionat. La faria igual ara? Probablement no, saps? Jo entenc que és una plaça que és un experiment massa complicat per estar al centre de la ciutat. L'Ajuntament la va acceptar una mica...
deixa'm que et truqui quan acabi. Bueno, com dèiem, no? Que la plaça no es va acabar, no es va inaugurar mai. Un dia estava a punt d'inaugurar-la, però al final no van desestimar. L'Ajuntament la va rebre com la va rebre, la va transformar d'una manera, entenc jo, inadequada. Però trobo aquesta idea de barrejar, d'experimentar, d'arriscar-se sempre té importància, saps? Si se va saber segur, doncs t'equivoques menys, però també avances menys. En aquest sentit, això penso que té valor fer-ho. Això fa 35 anys que la vaig fer. Evidentment era jove i ara jove i inexpert, i ara soc una mica més vell i una mica més expert, i arriscaria igual, però arriscaria igual. T'aconsello que sempre arrisquis, que no tinguis mai por d'equivocar-te, i t'equivocaràs, però no passa res. Crec que és interessant sempre veure una mica el procés creatiu que hi ha al darrere de les coses. Martes y íbamos a grabar por la noche la primera vez que traían a la Virgen a la Plaza de la Patacada. Queremos recopilar fiestas o algo de vida que tenga. En principi, quan acaben a la processó... No, perquè si no... Si a nosaltres ens han dit... I nosaltres ens han convocat a les 7 de la tarda. Ja no portem aquí des de les 7 de la tarda. No fa I haguessin dit, no, podeu venir a partir de les 8 i mig, o així, però no, des de les 7 aquí fent les gilipolles. No, bé, ens podem dividir en Què? Ens podem dividir en dos, però... Venen o no venen? Han dit que no puja la Verge, que diu que la Guàrdia Urbana no té aquest itinerari. I els ha fet anar a tancar la imatge de baix. El dia que havia de vindre la Verge del Carme, doncs van quedar tots els diables i tal sobre les 7 de la tarda i tenien que esperar-la a les 9 de la nit, que en teoria entrava la Verge i tiraven els petardos i tal. I eren les 9, eren les 10 i la Virgen no venia i no va vindre. Se m'ha trucat que la Verge no la poden pujar. Però tu tens el telèfon d'algú? Sí, del Pres, sí. M'he trucat ja al Pres, sí. I sap que estem aquí? Sí. Des de les 7 de la tarda. Des de les 7 de la tarda. Ja m'ha trucat 2 cops disculpant-se. No, però truca, digue que el telèfon està subjecte de ràpid. Perquè la volia fer pujar fins aquí i l'Urbana li ha dit que no. Que el recorregut aquest no és el que havien pactat i si la pugen s'ha de tallar aquest carrer i això no estava pactat. Entonces, claro, nosotros dijimos, ¿qué podemos hacer si no tenemos nada? Entonces, mi profesora me dio una idea. Más cerca, más cerca, más cerca. Más para aquí, un poquito más. Vale, quieta. Me puse en medio de la plaza como una virgen y nada. El plano torcido, como siempre. No pasa nada. ¿No ves que la calle está inclinada para arriba? Claro. No pasa nada. Porque hay que corregirlo. Sí. Vamos girando, vamos girando, vamos girando, vamos girando. La parsimonia. ¿Qué vas a tocar, nene? Y no ya Pues sé. no lo sé. No lo sé. Ya digo, a ver si arreglas ya Plaza de Tejada. Bueno, Que eso... le pegáis un toque al alcalde porque más que le tocamos nosotros, Oh. los jubilados. ¿Qué es eso? Es complicado. Nos están grabando a nosotros desde el otro lado, creo. ¿Ah, sí? Ah, sí, nos están grabando eso. Mira. No me digas. Matacine a tope, tío. Sí, ¿no? Toca algo, nene. Ah, Si no sí, te que voy le a han tocado. tocar yo. ¿Quieres tocar la guitarra? ¿Estáis grabando? Sí, sí, antes de que llegara usted.
Es que voy a casa de mi hija y me tienen que hacer una prueba hoy. Sí. ¿Cuándo tenéis que venir otra vez? Pues no se Esto, sabe, pues, eso cuando nos mandan. Exacto. Me van a llamar infanticida. Madre mía. Es que yo soy muy de las bromas. Ya. Que vaya bien. Adiós. Maravilloso. Hi havia una vegada una plaça immortal. Immortal com els records que hi perduren. Amb un gran cor, la qual va refugiar totes les persones que va poder. Immortal com les ànimes que encara hi volten i hi resten. Un lloc on la història havia sigut brutalment ignorada. Immortal com l'olor que sobreviu a mesura que passen els lustres. No se sabia si era per el silenci que se li havia impost després de la guerra o per la fama que li precedia. Immortal com la sensació que se't queda després de submergir-t'hi. Un ambiente con marcas de destrucción reinaba en ese espacio. Inmortal com el batibull després de les bombes. Una mica morta com va donar tanta vida i es queda olvidada. Inmortal com nosaltres mateixos. En ella una flor que no floria. Aquesta no moria, però ho semblava. Una plaça que no era una plaça. Una plaça invisibilitzada. On el temps passava, però tot seguia igual. Los árboles han escuchado múltiples gritos de dolor y desesperación, los cuales siguen presentes a día de hoy. Una plaça amb molta història, però que ningú volia narrar. Aquesta plaça era la patacada. Una plaça on res hi passava, però tanmateix era especial. És la plaça que nosaltres ara habitem. Una plaça abandonada, on les persones li van donar vida.